Doncs la idea del taller, que es diu Navegar el gènere, identitat i dissidència, la idea és pensar una mica més enllà del que acostumem a pensar cada dia sobre què vol dir el sexe i què vol dir el gènere, com és aquest sistema i com podem flexibilitzar-lo una mica. No? És a dir, quines coses podem transgredir quan a tu et diuen que ets una dona, no? Si esperen unes coses de tu i se't prohibeixen unes coses, quines puc transgredir, en quins espais puc sentir-me segura per transgredir-les, perquè la idea seria que si totes les persones transgredim una mica, flexibilitzaríem el sistema i seria més fàcil viure, no? Seria més còmode per tothom. Per tant, és un taller per donar males idees a la gent.